els meus fills volien Halloween. Diu, no volem Tots Sants, volem Halloween. I els he muntat un rotllo així. Tinc un mort ahí, tot veieu? Tinc un mort. Agarrat jo el osito de peluche i el tinc tot embalsamat. Un osito de peluche que tenen ells gran, el tinc tot embalsamat ahí en bolses de plàstic, en sang i tot. No sou perdau, però és que esperat. Sin poltergeist, a veureu. Atenció a la caïda, Tinc mecanismes. Ell diga coses en fils. Es van a cagar. A veure si això que tinc ahí. A veureu ara. El mal que ha fet jo. Llumenetes de loco. Tinc una nina ahí. La nina era la meva dona. I això ja és massa. El loro, El quarto de bany. Mireu això. Ei, no volen Halloween, que no volen fer Tots Sants, que volen coses americanes? Ho fem bé. Mira. El van matar. Una cosa d'ixes de tallar la pizza. L'assassino és un pizzero. Em encomana pizzas ara per a sopar. No volen Halloween, Pues Halloween. Se van a cagar.